Moltes gràcies. M'agrada tornar a València i cada dia m'agrada tornar més i sobretot des de fa 4 mesos encara m'agrada tornar més. L'altre dia em vaig trobar a un suecà que viu en València i em va contar una anècdota que d'alguna manera denota aquesta alegria que tenim alguns quan tornem a València. Em diu, quasi tots els dies o molts dies quan torno cap a casa veig Arribó, el meu alcalde, passant en la bicicleta. I l'altre dia, mentre passava, un home major diu «Olé, el meu alcalde». Això demostra que estem... que les coses han començat a canviar. Hi ha una expressió valenciana que és difícilment traduïble. Les llengües de vegades tenen paraules que són difícils de traduir. Intenteu traduir empomar al castellà, empomar una pilota. És complicat. Però hi ha una expressió valenciana que es diu barra, que la podien traduir en castellà poca vergüenza, cara dura, en fi, afegiu-li el que voleu. Barra és el que té Mariano de tornar, com ha dit Mònica, al lloc del crim, de tornar a València. Perquè fa 4 anys, a part de dir-li a aquell que ja no ens en recordem d'ell, aquell president gris i, en fi, i un poquet allunat que teníem, que li va dir allò de delante, detrás, en fi, tot allò, i va dir una cosa que jo l'he recordada moltes vegades allà al Congrés dels Diputats. Va dir solemnement, «Cuando gobierne el Partido Popular, se acabará la discriminación de la comunidad valenciana». I avui torna a veure què diu. 4 anys després, 5 pressupostos després, què dirà Mariano avui? Què li dirà a un que s'havia confundit, que es pensava que era així, i li ha dit, un del nostre poble, de Riola, Pepi, que venia així, li ha dit, no, Mariano està allà. Què li dirà a ixe? Què li dirà a ixe? Assistem és de Compromís i és de Podem. Assistem la gent que de veritat es preocupa per la nostra gent i per el nostre país. O què podrà dir, quina barra té Rivera, que té la barra de dir que els valencians no estem especialment infrafinanciats? S'ha de tindre barra, eh? S'ha de tindre barra, poca vergonya. Mireu, jo recorde el primer dia que baixava les escales del Congrés. Tenia 2 preocupacions. La primera, simple, no entropessar en les estores i no eixir en totes les televisions pegant-me el gran fostió. Però la segona era una preocupació de dins. Deixa que el pren a l'estómac i te l'apreta i dius, tinc darrere a moltíssima gent, tinc darrere a un país. Estic a soles, però Baldo, per l'amor de Déu, no entropesses i fes-ho bé. Mentre escrivia això este matí, he recordat una pel·lícula que a mi m'agrada molt. A mi m'agraden les pel·lícules de gàsters i les de la Segona Guerra Mundial. Cada un té els defectes que té. Un dels meus defectes és així. Hi ha una pel·lícula d'Scorsese que es diu Un dels nostres. La pel·lícula comença amb unes paraules de Ray Liotta, un artista que a mi m'agrada especialment, i diu així, que jo recorde, des que vaig tindre ús de raó, vaig voler ser un d'ells, referint-se a la cosa nostra. Jo, des que vaig tindre ús de raó, he volgut ser un dels vostres. He volgut ser d'aixòs que han contribuït per lluitar pels drets de la gent. I per això allà a Madrid em vaig posar, en tota la vergonya del món, perquè tenia que fer aquell striptease, la camiseta de la plataforma dels afectats per la hipoteca. I per això allí vaig agafar una Coca-Cola i la vaig esclafar. Jo vull ser un dels vostres, un d'aixòs que sempre han lluitat per la dignitat del seu país,
del país de les valencianes i els valencians. I per això em reconec en les paraules de Maria Mercè Marçal. Jo sóc un dels vostres, de classe baixa i de nació oprimida. No puc ser dona. Només això. I com que sóc un dels vostres, a mi, de l'altre dia, quan presentàrem el manifest des del moment, hi hagueren dos paràgrafs que a mi em van emocionar especialment. Un era aquell que parlava dels que hem sabut fer brotar de la terra l'arròs i les taronges, dels que hem treballat en les fàbriques del tèxtil, en les fàbriques de Sagunt, dels que, en definitiva, hem treballat per aquest país. I n'hi ha un altre paràgraf que són tres línies que no em resistisc a no llegir-vos perquè jo em reconec ahir. Diu: som eixa comunitat de persones que matinem cada dia per fer funcionar el país. Nosaltres som les mares, els mestres, les emprenedores, els dependents, les cambreres. Som els que patim per arribar a fi de mes, les que tenim cada dia l'amenaça de l'atur o d'haver de tancar l'empresa. Som els veïns que convivim paret amb paret. Som els perjudicats per aquestes polítiques que ara podem canviar. I de política es tracta de parlar. Jo he de parlar dels dos eixos. Hem parlat de les persones, hem parlat dels drets de les persones, hem parlat de les institucions, de l'encaix de les persones en les institucions, i a mi em toca parlar d'una cosa més prosaica. A mi em toca parlar de què podrà viure la filla d'Àgueda, de què podrà viure la filla de Gretzi, que se n'ha hagut d'anar, de què podrà viure aquesta xiqueta que està alegrant-me al matí, i ho dic de veres, m'encanta sentir els crits dels xiquets. De què podrem viure els valencians? I per això nosaltres, un dels cinc eixos fonamentals és justament eixe. L'aposta per una economia verda, sostenible, social. I fem una aposta molt forta per una economia verda que podrà generar molts llocs de treball. Ahir la sectorial nostra ha treballat, Toni, sé que estàs per ahir, sé que ha treballat dur i sé que ha fet una proposta absolutament brutal. Una aposta per este país no acabar embrutant-lo, destruint-lo, per trencar-lo encara més, per aquesta economia verda, social, sostenible. Perquè hem de democratitzar l'energia. Perquè l'energia no pot ser només el corral de cinc empreses. Hem d'aconseguir que això que està passant ara, que han afonat a tanta gent d'aquest país que havia invertit els seus diners en els horts solars, i ara vaig llegir la notícia que els fondos buitres se'ls estan quedant. En la quiescència d'aquest ministre que tant li sembla a aquest personatge tan fúnebre, tan trist, tan antipàtic com és Aznar, el ministre Soria. Hem d'ajudar als nostres sectors tradicionals valencians. Els valencians no podem ser només els cambrers d'Europa. Els valencians necessitem apostar per les nostres indústries, recuperar-les. Els valencians hem de treballar per donar suport a l'IMSD-MSI. Jo llegia ahir una nota del nostre síndic Fran Ferri que els pressupostos generals de la Generalitat enguany donen més diners als nostres instituts tecnològics, al príncep Felip. És això justament per on hem de caminar. I si tinguérem més diners, el podríem fer. I si tinguérem més diners, podríem ajudar més a les persones. Podríem ajudar més als nostres llauradors. I per ahir ve la cinquena pota del nostre programa. Per un finançament just. El deia el Tall. Tio Canya no té les claus de ta casa. Els valencians no tenim les claus de la nostra caixa. I hem de recuperar les claus de la nostra caixa. Per a que tots els dependents puguen cobrar quan toca. Per a que les nostres indústries tinguin els ajuts que toca. Per a que no n'hi hagi xiquets que hagin passat tota l'escolarització en barracons. Necessitem tant això que per això nosaltres apostem per tindre una agència tributària valenciana.
per a tindre els diners per a fer les nostres polítiques. I les nostres polítiques són les polítiques de la gent, no són les polítiques del Partit Popular que ha governat per a quatre. Necessitem una reforma fiscal per redistribuir la riquesa. No pot ser que l'estat espanyol siga l'estat on més ha augmentat la desigualtat. No pot ser que per primera vegada n'hi hagi treballadors que siguin pobres. No pot ser que tants i tants joves, tant i tant preparats, se n'hagin d'anar fora. Necessitem redistribuir aquesta riquesa per a que totes i tots tinguem oportunitats. I no és igual que estiguin ells, aquests que estan al costat, però més per callar, que estiguem nosaltres. No és el mateix que estiga Rita que estiga Ribó. No. Està sí, està sí, està sí. Està sí. Sí. No és el mateix que estiga Enric que estiga Cotino. No és el mateix. No és el mateix que estiga Mònica que estiga la Bonic. No és el mateix. I no és el mateix que estiga Vicent Marçà que estiga la Català. Que no, no és el mateix. Per tant, no serà el mateix si tenim un grup parlamentari que puga treballar fermament per les polítiques d'esta terra i d'esta gent que si no el tenim. I per a tindre aquest grup parlamentari necessitem aliats. Necessitem mirar, volar, alt, lluny. I necessitem aliats. Necessitem a Antonio. Necessitem a Àngela. I a Rubén. I a Rita. Vos necessitem. I necessitem a tota la nostra gent. A tu, Enric. A Enric, a Marta. En fi, a Mamen, a Paula, a Vicent. Ho necessitem a tots. I necessitem també els que estan cabrejats, que també n'hi ha algun de cabrejat. Ho necessitem a tots. I necessitem també els que no som ni de Compromís ni de Podem. Necessitem a Josep Lluís Albinyana i a Rosana. Necessitem a tota aquesta gent perquè ens ajudi a tindre un grup parlamentari tots. Fem falta totes i tots per posar-nos al costat de la nostra gent, del nostre poble. Necessitem, com ha dit Mònica, necessitem guanyar. Guanyar pels nostres, per la gent del país, de les valencianes i els valencians. I per tant, hem de confiar en les nostres forces, perquè com diguérem l'altre dia a Alacant, com diguérem l'altre dia a Alacant, i ho va dir Àngela, el somriure ha canviat de bàndol. Ara és nostre i el Fortasec està més pa callar. Força, salut i a treballar pel país. Moltes gràcies.